Aquest estiu, Sant Hilari Sacalm torna a posar en marxa el tradicional festival de música Nits a la Fresca, que ofereix concerts gratuïts cada dijous als jardins de Can Rovira durant juliol i agost, convertint-se en un esdeveniment molt esperat per la comunitat. El primer dels concerts va ser tot un èxit amb la inauguració per part del grup de rumbers amb el músic hilarienc Esteve Comas. Soc fill de Sant Hilari i sí, soc músic, soc rumbero i música de sempre, festa i festa major. Boleros, rumba, xa-xa-xa, pas doble, una miqueta de tot, el que s'ha escoltat sempre a les festes de barri i de poble. Jo, per sort, toco molt fora de poble i bueno, és un plaer tocar a poble. Enguany la proposta segueix apostant molt pels artistes i pel talent local, malgrat també hem volgut apostar per un programa que ofereixi molta diversitat d'estils, que permetin fer un petit tastet musical per tots els gustos i per totes les edats. És un espai que convida molt a això, a gaudir de la fresca i a gaudir d'aquests petits formats, i la veritat és que és un espai que convida a sortir i que convida a escoltar-nos tots aquests artistes que tenen tant per oferir-nos. I això és només el principi de l'estiu, perquè és un estiu carregat de moltes activitats, tant culturals, esportives, com també d'oci, que gràcies a la implicació de les entitats i també amb el suport de l'Ajuntament fan que el nostre estiu tingui una agenda molt viva i molt viscuda. I que acabarem, com cada any, amb el gran punt de trobada de l'estiu, que és la nostra festa major. Mentrestant, esperem que gaudiu de totes les activitats i que aquest estiu sigui, a banda de molt participat, com aquestes nits, un estiu molt fresc, per gaudir, per compartir i per disfrutar entre tots els veïns i veïnes. Els concerts del Festival Nits a la Fresca continuaran aquest pròxim dijous a partir de les 10 del vespre amb l'artista Marta Frigola, que oferirà versions de pop-rock, soul i blues amb veu, guitarra i harmònica. El dijous 24 continuaran amb l'explosiva Mireia Vilalta, que presentarà el seu EP de composicions pròpies i interpretació de covers conegudes. Per acabar juliol, el dijous 31, hi haurà l'actuació de Los Nadies, el grup de l'Amat romaní, que ofereixen un viatge musical per l'Amèrica Llatina tornant a Catalunya.